La Diputació de València, a través de l'àrea de cooperació municipal, va aconseguir la seva xifra rècord en el repartiment d'ajudes el passat 2017, seguint criteris objectius. En total estem parlant d'una gestió global durant tot l'exercici 2017 de 85 milions d'euros i una gestió en projectes de més de 2.100 projectes. Això suposa un ingent treball que mai fins avui s'havia pogut fer. Es tracta de 4 plans: el renovat Pla de Serveis i Obres Municipals i el Programa d'Inversions Financerament Sostenibles, que acaba amb els plans dirigits i dona autonomia als ajuntaments. També el Fons de Cooperació i les ajudes destinades a la restauració i conservació del patrimoni de la província. Però no només estem contents de la forma de gestionar, sinó del com hem gestionat i com ha sigut les fórmules de repartiment. La Corporació Provincial ha renovat aquesta fórmula que, a més de tindre en compte la població i l'extensió dels municipis, atén a qüestions mediambientals i socials, com per exemple l'índex d'atur.